Comença la primera fase d'esports d'equip a Barcelona. Divendres, dissabte i diumenge, el CEP celebra les primeres jornades de competició en diferents centres i espais esportius de la ciutat. Una bona ocasió per celebrar l'esport amb les pilotes oficials de Wala, el nou patrocinador del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. Aquestes esfèriques són obligatòries en tots els partits organitzats pel CEP, que des del curs passat ha fet una ferma aposta a favor de la qualitat del joc. Els tutors de joc del CEP també estan a punt. Una plantilla de més de 400 professionals compromesos amb el joc net que guiaran els primers partits de Lliga defensant el més important, que la diversió sobre la pista supera qualsevol enfrontament. Pues els objectius del CEP d'aquest curs, per un costat, és consolidar projectes que ja tenim de base, no? Per un costat, el creixement de la participació femenina a les nostres competicions. L'altre seria els nostres tutors de joc. Pensem que és l'eina educativa més potent que tenim, és la nostra cara visible, i no deixem de fer accions per millorar molt més aquesta figura, no? I aquest any seran uns grans protagonistes. El nostre gran repte a nivell formatiu d'aquest any serà que puguem arribar, que puguem formar tots els agents implicats a les nostres competicions. Pel que fa a la participació, l'inici de temporada torna a ser un acte massiu. Es calcula que competiran més de 20.000 nenes, nens i joves de totes les categories i modalitats de bàsquet, futbol, handbol, voleibol i hoquei.